Hola, bon dia. Avui comencem amb aquesta activitat, que és la pionera de la Setmana d'Antropologia. Nosaltres precisament encetarem aquesta setmana, que és un punt de reunió precisament de tota la gent que ens dediquem a l'antropologia o que estem interessats en l'antropologia. Ho dic jo perquè, per exemple, jo no soc antropòleg, però sí que soc al cap de programes del Museu Etnològic i de Cultures del Món i, per tant, estic d'alguna forma vinculat també a l'antropologia. Us vull presentar precisament aquesta exposició, que és Les cares de Barcelona. És una exposició que nosaltres hem concebut com una mena de laboratori, un observatori de com és la nostra vida i la nostra vida en un lloc determinat com és la ciutat de Barcelona. Ho dic perquè en aquest laboratori nosaltres ens hem posat com a fita intentar explicar quins són aquells elements dins del que seria el paisatge quotidià, que tenen significació i que, per tant, contribueixen a construir l'imatge que nosaltres tenim de la nostra ciutat. Aquests elements moltes vegades passen desapercebuts, simplement perquè formen part de la nostra quotidianitat. I a la mesura que estan interioritzats, són com invisibles. La feina de l'antropòleg, i és el que nosaltres d'alguna manera hem intentat fer en aquesta exposició, és posar de relleu precisament els significats d'aquests elements, que formen part, o que millor dic, conformaran el nostre imaginari i, per tant, la nostra idea de com construïm la ciutat. Com construïm la ciutat i com la simbolitzem. En aquesta exposició, que és una exposició streaming, és una exposició que es va muntant conforme anem aportant nous continguts, nosaltres també l'anomenem una exposició mutant, perquè va canviant en la mesura que tota una sèrie d'investigacions o recerques que s'estan portant des de l'àmbit de l'antropologia les anem ensenyant aquí i li donem sortida. Sortida en el sentit de mostrar-les com una mena d'experiència immersiva, com és el cas que ara presentarem, en el qual fem entenedor precisament tots aquests elements que he dit abans, que són simbòlics i difícils de captar, perquè no són tangibles. Avui tenim amb nosaltres a la Meritxell, a Virgili, de l'entitat Muses, que ens explicarà precisament la seva experiència sobre quina olor fa Barcelona. Una experiència participativa, una experiència que jo penso que no ens explicaràs de què va això. Ara ho explicaré bé. Amb la idea aquesta antropològica que nosaltres construïm el coneixement d'una manera col·lectiva, col·laborativa, ja que el nostre objecte d'estudi són persones. I com a persones, evidentment, són persones vives, amb memòries que nosaltres podem compartir, amb imatges que nosaltres també compartim i que, per tant, hem de construir aquestes interpretacions de forma col·lectiva. Jo no sé... Bé, ara explicaré l'experiència, l'encàrrec, perquè això va ser un encàrrec del Museu Etnològic, i explicaré aquest encàrrec, qualsevol coseta que hi hagi, Oriol, al final em pots preguntar i així enriquirem una mica més el discurs, d'acord? Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes al Museu Etnològic, gràcies al museu, gràcies a l'IFMèdia, per aquest moment, gràcies a l'ICA també, per poder presentar aquesta experiència. Bé, soc Meritxell Virgili i soc la coordinadora d'OMuses. OMuses.Barcelona, ho dic d'aquesta manera perquè així ja vosaltres podeu anar mirant qui són els meus col·laboradors i podeu anar xafardejant. I bé, OMuses és una consultoria que es dedica a la etnoolor. I l'etnoolor és patrimoni de tots, i que, per tant, cal crear consciència i és el que em dedico jo. El que faig és comunicar, a OMuses el que fem és comunicar, fem recerques, cal també fer entrenaments i fer processos de participació educativa i cal també conservar-la i preservar-la, l'olor. I bé, aquesta serà la primera part, explicaré aquesta experiència i després hi haurà una segona part que anirem als jardins. Ja sabeu molts que aquí darrere hi ha uns jardins, els jardins Laribal, i faré una experiència artística, d'acord? Serà una passejada on el que faré serà una activitat
una performativa, una improvisació que per mi serveix com d'innovació. És una estratègia d'innovació per o muses i com a background, d'acord? Però ja hi entrarem una mica més tard. Bé, ara el que explicaré serà l'encàrrec del museu. El primer que vull dir és que aquest encàrrec és un procés de cocreació, col·laboratiu, i jo només vaig coordinar, d'acord? Sí que és la Viquidea, però aquí hi ha moltes persones que participen i és la idea sempre no només de les cares de Barcelona i del museu, sinó que també és la meva manera de treballar com a mètode, d'acord? I el que ens vam proposar, l'Oriol, el cap de programes, m'encarrega que faci una activitat olfactiva de 3 barris de Barcelona i una olor contemporània, d'acord? Bé, primer us explicaré el mètode que vaig utilitzar. És una etnografia olfactiva col·laborativa, d'acord? És un mètode, és un prototip. El que vam fer va ser un prototip, d'acord? Un prototip perquè mai s'havia fet i el que preteníem era aquesta experiència, a veure què passava. I bé, el que faig, com us dic, és aquest encàrrec, que són 3 barris de Barcelona i una olor contemporània. L'olor contemporània per què? Perquè hi ha olors que són fruit de l'activitat 2.0 i són fruit de l'activitat aquesta contemporània que segur que quan nosaltres érem petits no existia. Ara les noves generacions sí que existeixen i que segur que sempre han olorat segons quines olors d'aquestes activitats 2.0. Però els que passem de 30-35 cap a dalt, quan érem petits no existien aquestes olors. I després, en relació als 3 barris, el que vaig fer amb aquesta etnografia olfactiva col·laborativa, que ara us explicaré com ho vaig fer exactament, és el contrari. El que vam anar a buscar són olors que perviuen, però que sempre han existit entre nosaltres. I què és una etnografia olfactiva col·laborativa? Doncs bé, vaig posar a caminar 4 etnògrafs pels 3 barris, que són Gòtic Raval, Port Barceloneta i Pere IV, Poble Nou. D'acord? 4 etnògrafs. I els hi vaig dir que comencessin a caminar pels barris, al seu aire. I que cada vegada que oloressin, intentessin crear una narrativa, una descripció densa. D'acord? Aquest coneixement i aquestes descripcions, aquestes narratives, són subjectives, no són objectives. Però el que després vam fer va ser posar-les a l'arena col·lectiva. Vam fer més de quasi 800 descripcions, són moltes. I amb aquestes ensumades, el que vaig poder veure és que si les baixàvem i les posàvem en comú, aquest coneixement que és subjectiu passava a ser objectiu perquè hi havia unes categoritzacions. D'acord? Vaig poder començar a veure que hi havia unes categoritzacions, uns camps semàntics que eren comuns i gràcies a un llenguatge que és comú, que és en el cas nostre és el català, d'acord? Perquè vaig dir que ho fessin en català, però és comú a una àrea mediterrània, d'acord, això? A un llenguatge del llatí. Deixa't que em matisi una cosa. Sí. Ho dic perquè moltes vegades, és més, i ara et diré una cosa que és important tenir-ho en compte perquè totes les recerques que s'han fet aquí sempre parteixen d'un plantejament o una estructura similar. És a dir, hi ha una hipòtesi de la qual nosaltres partim, després l'experiència i les conclusions. Tot això es reuneix en un estudi que són 32 pàgines, perquè havia de ser en principi editat, però que ara llancem a través dels beacons, que són aquests aparells que hi ha aquí. Aquest aparell, que és el beacon, el que fa és rastrejar un dispositiu mòbil
perquè el que fa després és anclar-lo amb la informació que nosaltres tenim emmagatzemada en el núvol, de tal manera que ens la podem baixar. Dic tot això de la recerca perquè l'estructura sempre és la mateixa. En el cas, per exemple, de les olors, nosaltres partíem d'una hipòtesi concreta. La pregunta era, quina olor fa Barcelona? O sigui, quina és aquella olor que nosaltres identificaríem amb la ciutat i, per tant, la distingeix d'altres ciutats. Per fer d'això, partíem d'un principi, i és que hi ha una diferència molt gran entre el que és la sensació i la percepció. Les sensacions sempre són individuals, és a dir, és aquella reacció que tu reps a partir d'un estímul que hi ha en l'exterior. Això provoca en tu un estat determinat que tu intentes explicar d'alguna forma. Quan tu la socialitzes, quan tu comuniques aquest estat amb altres persones, és quan comença a funcionar la percepció, perquè la percepció és social. És a dir, és una construcció que nosaltres fem, com deies tu, en un camp semàntic, uns significats, que nosaltres anem construint a partir precisament d'aquest intercanvi d'experiències que són individualitzades. Cada cultura, perquè són camps semàntics tancats, tenen unes percepcions diferents. El sentit que nosaltres tenim, per exemple, del picant, del salat o del dolç, no té res a veure amb el que tindria, per exemple, un mexicà o podria tenir un... Exacte. Per això és tan important, gràcies Oriol, per aquest comentari, perquè precisament l'ambient, ja sabem els antropòlegs que l'ambient és tan important per explicar la cultura, l'ambient en el qual ens movem, d'acord? Per això acaben havent-hi un llenguatge comú, i aquest llenguatge comú és el que al final podem estudiar, aquests camps semàntics, d'acord? I són les narratives, al final. Aquesta experiència, però les narratives de què estan fetes? De metàfores i metonímies. I aquestes metàfores i metonímies són els que són interessants. I són interessants perquè és un esforç que vam tindre que fer, però és que amb aquestes metàfores i metonímies podem fer recerca. És l'eina amb la qual en l'etnografia olfactiva col·laborativa vaig poder treballar i després fer aquesta comunicació del museu, d'acord? Però si em permets, vull dir, no vam escollir, no sé si te'n recordes, no vam escollir aquests barris a l'atzar d'una manera totalment arbitrària. Hi havia un significat darrere. Si nosaltres anàvem a buscar quina és l'olor persistent que podem identificar com a típicament barcelonina, havíem de partir de la realitat, podem dir, social de la ciutat. El cas antic, evidentment, és la part històrica. És allà on es va fundar la ciutat i on nosaltres pensem que s'han mantingut de manera permanent una sèrie d'olors des de l'època de l'origen. Si vam agafar després Pere IV, és perquè l'eix principal de Poblenou, que és on es va industrialitzar la ciutat, i allà pensem que es van introduir noves olors en una època determinada que es van superposar a les antigues. Sí, és aquesta mediació, no? Perquè hi havia activitats diferents. Després vam agafar Barceloneta amb el port, perquè òbviament hi ha tota la relació amb el mar. La relació amb el mar, la relació amb les activitats, podem dir, del port, la relació d'un barri, fins i tot que és la Barceloneta, que s'ha mantingut quasi com un ecosistema aïllat. Sí. També el que és interessant és l'urbanisme de la pròpia ciutat, també és molt interessant. O sigui, l'orografia és molt important a l'hora de circular per aquests espais i d'anar descrivint, d'acord? I com tu ingresses en aquests espais, no? Evidentment que no hi ha fronteres, però com ingressaves. Llavors, el que és molt interessant també de tota la recerca que vam fer és que després vam fer uns tasts olfactius i que ningú va escollir les essències, d'acord? Amb la col·laboradora perfumista, el que vam fer, recordeu, us estava dient que vaig poder baixar uns camps semàntics comuns a cada barri. I jo amb aquests camps semàntics el que vaig fer és anar a la perfumista. Li vaig dir, mira, Gòtic fa olor Sí, però explica una mica abans, si no s'entendrà. Com és l'experiència? Bueno, perquè vam fer agafar uns etnògrafs. Sí, els 4 etnògrafs i els vam anar a caminar. Exacte, durant un mes i mig, matí, tarda, nit. Era l'estiu, no era l'hivern. I l'únic encàrrec que tenien era, tu seu en un lloc
i o seu a un lloc, o passeja, i ens apuntes la teva sensació individual. Clar, són aquestes metàfores, aquestes de cada un. Allò que tu has ensumat, aquell flaire que has percebut, intenta descriure. Clar, per això és tan important les narratives que estan penjades, estan penjades a... Totes les descripcions. Sí, estan penjades. És molt divertit perquè conforme van passant el temps, al principi són descripcions molt breus, molt esquemàtics. Sí, després es van com animant, no? Després se'n van animant, perquè clar, quan tu amb una persona que encarregues fes aquesta descripció, quan la primera vegada diu, doncs mira, és tal dia, tal hora, estic assegut aquí i m'arriba aquest flaire. Però quan porto una setmana fent el mateix, aquestes persones se li arriba. Aquesta persona necessita explicar més coses. Clar, i aquí recau que ha d'anar a indagar realment com funciona el sentit de l'olfacte, de l'etnoolor, i et comences a donar d'aquest sentit que tenim, que el tenim tan atrofiat. És molt més sensible, molt més procliu a fer descripcions més llargues. Fins i tot jo me'n recordo d'algunes que són molt poètiques. Sí, clar, perquè entrem dintre del camp ja d'aquesta metàfora o aquesta metonímia, no? Més o menys. Ara l'important és això. Hem passat per hipòtesis, és a dir, què és la percepció, què és la sensació, i per tant com podem arribar a descriure les olors persistents en un lloc, que és en aquest cas Barcelona, dividit en diferents indrets, per fer després la síntesi. Hem passat a explicar com ha sigut el mètode, els etnògrafs que durant un mes i mig han anat a recollir experiències, i ara m'agradaria que m'expliquessis les conclusions a partir de la paleta etnològica. Exacte, la paleta. Pots explicar què és això, la paleta etnològica i les conclusions, i després jo explicaré com ho hem exposat. Sí, és molt interessant el que dius de la paleta, perquè no és el propi, no és la perfumista, no és una persona que s'inventa una olor, perquè realment en aquest moment vam tindre que ser vam tindre que curar el procés, perquè realment no fos una invenció de la perfumista. I per això l'única manera de fer això és que hi haguessin molts tasts olfactius a darrere, que fossin molts, o tots els que poguéssim, els que estiguéssim olorant i que anéssim a buscar la nostra memòria i els nostres episodis de vida de com us recordem aquests tres espais, d'acord? Llavors, com us deia, vaig baixar aquests camps semàntics, vaig anar a la perfumista, vam fer 2 tasts olfactius amb la perfumista, va curar molt, la veritat és que és una gran professional, i després amb aquest tast el que vam fer va ser vindre aquí al museu. I no sé si recordes que vam fer 2 tasts més olfactius i ho vam escollir entre tots. Sí, perquè quan parlem de paleta olfativa, i ara ho dic perquè així crec que s'entendrà molt millor, o sigui, les sensacions que han anat recollint els etnògrafs són variades i múltiples. N'hi ha moltes, però n'hi ha una sèrie, podem dir, hi ha una sèrie d'elements o de sensacions que es van repetint en cada lloc. Per exemple, si te'n vas a Ciutat Vella, o si te'n vas al Poble Nou, les olors insistents era cafè, llegum cuit, era, per exemple... Ara farem un tast olfactiu que faràs. El cas és que aquestes sensacions que més es repetien a cada lloc són les que configuraven la paleta olfativa d'aquell indret. Sí. La qual cosa significa que podíem identificar els elements més, no els més subtils, sinó tot el contrari, els més persistents, els més predominants, que són els que vam fer servir després perquè la perfumista, a través d'una fórmula química, pogués sintetitzar aquelles olors en una substància. Sí, al final en un objecte, no? També, que nosaltres sintetitzar l'olor, podem dir més que podem identificar d'aquests espais. Sí. Llavors, aquestes narratives, que jo insisteixo molt en les narratives perquè realment són les nostres eines de treball. I aquestes narratives són amb les que hem de seguir treballant, d'acord? A nivell de Mediterrani, a nivell de territori, no? I territori, vull dir, tot el que és la Mediterrània, és a dir, com a projecte també de hub, com una mena d'osmoteca de la memòria de la Mediterrània,
perquè s'ha treballat molt poc aquesta eina, aquesta forma d'entendre el món. L'olfacte és una eina que és el que ens connecta més directament amb el món, amb els nostres éssers, amb les nostres vivències, amb els nostres avantpassats, també amb els nostres episodis, una memòria individual, col·lectiva, més és sinestèsica, sobretot també sinestèsica, no? És a dir, que a vegades trepitges i en el procés mateix de trepitjar un terra et recorda una olor, un espai, un episodi, una escenografia. Llavors, jo, Oriol, et convido a que oloris un mollet. Es va fer l'11 de març del 2020, que és aquest que té una marca. Per tant, oloraràs encara les notes profundes. Sí. Això no s'ha obert, això encara no s'ha obert des del dia 11 de març i encara olora. I l'altre... Olors fortes. L'altre que tens al costat és la mateixa essència, però que vaig preparar fa 3 dies. D'acord? I llavors, per tant, tenim les notes de sortida i tindrem les notes profundes i així te la podràs emportar a casa. Aquesta la pots emportar a casa? Sí, aquesta... Sí, clar, una vegada ho has tocat i... Doncs això ja t'emportes a casa. O sigui, cada un dels tòtems... Clar. Cada un dels tòtems té... Clar, el mateix procés, el mateix procés. Mireu. Una descripció del que són els olors. Clar. Llavors, Pere IV, Poble Nou, tenim llegum cuit i cafè. Recordeu el llegum cuit? Recordes, Oriol, que vam estar parlant de la llegum cuit, que jo et deia que feia olor a llegum cuit i, de fet, aquelles fàbriques, d'acord? A les fàbriques, el que ara tothom s'emporta a la Carmanyola per anar a dinar, més ara, que no podem anar a restaurants, les dones fèiem llegum cuita. Home, jo sempre ho he dit, és el primer takeaway que existeix. Takeaway, sí. I que es va fer precisament en una societat industrialitzada, com era Barcelona. Gràcies. Especialment en aquest eix. Tu ja saps que les botigues de llegum cuits són els únics llocs on pots trobar-los en el món, és aquí. És a Barcelona, sí, però no a Catalunya, sí. Que hagin tingut el mateix tipus d'industrialització de l'àrea metropolitana de Barcelona. Ho trobaràs a Terrassa, ho trobaràs a Sabadell, ho trobaràs a Badalona, ho trobaràs a Mataró, etc. On havia existit aquest tipus de... Sí, és que a més me'n recordo molt bé, Oriol, d'això, perquè va ser el començament de tota la recerca, perquè jo deia que el Poble Nou feia olor a vegades de llegum cuit. Sí, molt probablement. Que segur que no era aquell llegum cuit, però que a mi em venia aquella olor de tant en tant. Vull insistir una mica amb el tema del llegum cuit, Sí. Perquè suposo que algú, si ens està escoltant, pensarà, ostres, com és que només hi ha botigues aquí i no en altres llocs? Doncs una cosa molt senzilla. Hem de pensar precisament que la llegum va ser una planta que va permetre, entre altres coses, la revolució agrària del final del segle XVIII, perquè va permetre la rotació de cultius, de tal manera que en societat, per exemple, on la producció de cerealístic, sempre havia d'estar una de les terres en guarer, per tant descansar. El llegum el que permet és oxigenar, o sigui, nitrogenar la terra, fertilitzar-la, de tal manera que no cal que una de les terres estigui descansant i es pot fer l'explotació de manera rotativa. I, per tant, mantenir totes aquelles terres treballant de forma constant i incrementant la producció. La llegum ja sabem que és un aliment energètic, que porta molta proteïna, i porta proteïna, és proteïna vegetal. I aleshores, com que hi havia molta abundància de llegum, va permetre durant molt de temps que el seu preu fos baix, de manera sostinguda. Per tant, era un aliment fàcil d'adquirir i que satisfeia les necessitats alimentàries de la població. Què és el que passa? Que en una societat industrialitzada, moltes dones van començar a treballar en el sector tèxtil, perquè la nostra indústria bàsicament era tèxtil. Aquestes dones que feien jornades de treball molt llargues i per tant molt extenuants, no tenien temps de deixar la seva feina per anar a casa a fer el dinar. Per tant, el típic potaje castellà, que està 4 hores en el foc, no podien fer.
va haver-hi alguna persona espavilada que va pensar, ostres, doncs per què no els bulleixo jo primer, i de tal manera que aquesta dona no perdi temps, pugui fer el menjar barrejar-lo amb altres coses. Com per exemple barrejar-lo amb cansalades. Perquè tot el que és l'economia, la revolució agrària, va unida també a l'utilització del porc, que és un animal que es pot estabular, cosa que no passava, per exemple, amb les ovelles. Les ovelles les deixaves a les terres de guaret perquè poguessin pasturar. Però si aquestes terres estaven produint i, per tant, ja no estaven descansant, on posaven les ovelles a pasturar? No podies. Per tant, el porc és el que va ser el substitutiu de les ovelles. I és per això que, si t'hi fixes, la nostra gastronomia, ara parlo del medi ambient català i sobretot de l'àmbit industrialitzat, és llegums i porc. De fet, el plat nacional de Catalunya és botifarra amb seques. Si te'n vas, en canvi, a les Castelles, on no es va produir això, per tant, a l'interior d'Espanya, trobaràs que ja és cordero i cereal. Clar, el porc no entra en contradicció social amb nosaltres, amb la nostra cultura. Hi ha una raó històrica per la qual podem pensar que existeix aquesta pervivència del porc, que ara mateix els etnògrafs van poder captar. Doncs acabem de fer el nas. L'has agafat, Oriol? Sí, jo l'he agafat. D'acord. Llavors anem a Gòtic i Raval, que aquí sí que vam trobar... Aquí vam trobar aquella pedra vella, realment vam olorar aquella pedra vella, aquelles humitats que provenen de les aigües que baixen de Barcelona, aquelles humitats que sempre es queden a la part baixa, en aquelles clavegueres, i el ranci, una olor rància que es diposita en aquest espai de la ciutat. Exacte. I que era constant. Hi ha altres matisos olfactius, etnoolfactius, en les descripcions, molt interessants, perquè jo és que realment convido a les persones a llegir-ho, a l'opuscle, que està penjat a Muses. Està penjat a Muses, i si venen al museu, com he explicat abans, ho poden penjar a través del Beacon. Sí, en el Beacon. I després innovació i creació, osmologies, que és aquesta part d'Umuses, que em deixa innovar. Doncs allà també està penjant. Allà es poden trobar en 3 idiomes, l'opuscle. I jo convido a llegir-lo perquè és tota la metodologia i, a més, és totes aquestes descripcions, d'acord? I et convido també a olorar un altre cop aquestes... No sé si m'atreviré, És forta, aquesta és forta, aquesta és molt forta. Aquesta és molt forta. Però és que és real. Ho vam consensuar així, no? No vull posar massa el nas, no? Sí. I llavors l'altra, aquesta és encara de l'11 de març, la que has agafat és la de l'11 de març i la que està al costat és la que vaig fer fa 3 dies. I per tant, aquí s'ha conservat encara més. Bé, hi ha les notes de sortida. Explica'm una mica això, l'estructura. Una vegada m'ho vas explicar i em va fer molta gràcia, perquè era com una estructura piramidal, que en la base quedaven les més resistents i després, en canvi... Sí, hi ha 3 cicles, i 3... Ben bé no és piramidal, sinó que és... Els perfumistes funcionen d'aquesta manera, els perfums estan pensats perquè funcionin amb unes notes de sortida, unes notes que perviuen també en la pell de les persones, i després unes notes així que ja és que amb el pH de la pell que ja es quedin impregnades amb la pell, són les notes profundes. Per això els perfums són diferents, s'oloren diferents per cada persona. Sí, però no és piramidal, ben bé, és com que hi ha de sortida, hi ha de mitjanes i les profundes. I, per tant, aquí el funcionament, de fet, és el mateix. Hi ha unes notes sempre perquè també queden impregnats, perquè l'olor persisteixi. I, de fet, en el nostre estudi, en la nostra recerca, en l'encàrrec,
també és així, no? I quan tu anaves a caminar, de fet, també hi ha unes olors que quan tu surts del Raval, els que hi viuen ja no, perquè és un encaix amb la cultura. Les olors s'encaixen amb la cultura, amb el teu dia a dia, per tant, els que hi viuen ja no oloren. Però si tu vius a Vallvidrera o vius a fora de Barcelona o vens al Pirineu i aterres al Raval o a Poblenou, de cop olores i t'hi encaixes, olores unes olors, però quan surts tornes a recordar aquella olor. És a dir, que funciona una mica semblant als perfums, no? És un altre marc de coneixement, també. I bé, aquí també el que podríem també explicar és el tema de recordeu les olors de casa l'àvia o de quan arribes a casa, no? Són essències, jo parlo d'essències, no parlo de perfums, parlo d'essències, funcionen igual, no? Els records, quan arribes, tot això es crea en el nostre cervell, no? En la nostra ment, que és ecològica, no? Jo sempre parlo d'ecomind, no? De ment ecològica. Jo el que deia és que si hem pogut distingir aquests tres espais per les seves olors, per tant, per la persistència de determinats flaires, ara m'agradaria veure com s'han superposat les olors noves. Exacte, jo també pensava... Que és tot d'aquí on podem nosaltres captar. Exacte, ho agafa-ho tu mateix, Oriol. Que són aquestes olors que s'han introduït a partir del que serien noves activitats que abans eren desconegudes i que a mi em recorda molt quan ensumo el mollet aquest. Veus, fa com una mena de pneumàtic, de material sintètic, com de plàstics. Els nous plàstics. És una olor molt especial. Una olor que es diferencia precisament de les altres perquè dona la sensació que és molt més sintètica, com més artificial. Però que aquesta és una olor que també està començant a impregnar molt del nostre ambient. Sí, recordeu una mica, a vegades quan passem pel costat de botigues de plàstics, que venen objectes de casa o a vegades que tenen tot el material, el tenen a fora, doncs olora, és aquesta olor, o per exemple penseu en la botiga aquesta que està davant de la Tàpies, de plàstics i... Servei Estació. Servei Estació, doncs, és aquesta... Quan entres en allà... Sí, plàstics sintètics, d'acord? I després hi ha una altra olor que m'agradaria que la gent comencés així a olorar bastant, i que és així, tots els materials aquests electrònics, ordinadors, cables, i fan una olor especial, perquè els ventiladors mateixos, com que es van escalfant, aquests materials... Escampen tota aquesta... Sí. Tota aquella aroma el van escampant. Sí, perquè els ordinadors estan fets de materials sintètics, tot allò, no? I jo oloro realment tot aquest cablejam, no? Tot això que m'estàs dient em dóna peu precisament a explicar una altra cosa. Aquestes són investigacions obertes, una arquitectura oberta, en el sentit de nosaltres hem fet una radiografia a partir del que serien les sensacions individualitzades que han anat recollint aquests etnògrafs en diferents espais, i d'aquí hem sintetitzat un determinades substàncies aromàtiques. Però ara ve la segona part, que és tot allò que ens aboca. Exacte, sí. Que no només són records, sinó que són també altre tipus de sensacions. La qual cosa significa que, com deia abans, aquesta és una investigació d'arquitectura oberta que ara el que intentarem és millorar tot el que hem pogut mostrar aquí a partir de les aportacions de la gent que passi per aquí i que deixi la seva sensació. Aquesta és una de les qüestions interessants i el que quan hem començat, que introduïa, que cal entrenar i que cal fer processos educatius o tallers o workshops, perquè quan a les persones, nosaltres potser ja ho tenim clar, però quan les persones els hi dius que comencin a descriure les olors de la seva vida, primer que es queden així com aturats,
però són entrenaments. Realment, jo particularment no oloro més que ningú. Al contrari, a vegades em penso que en les olors molt les fortes, de seguida se'm col·lapsa les narius, el sistema biològic se'm col·lapsa i no... No, vull dir que jo oloro bastant, igual com tothom, no? És a dir que... com tothom, o potser menys, no sé, tampoc no m'ho he mirat mai. És a dir, que jo no soc més que ningú, però en canvi és un interès que poses en aquest sentit, en aquest fenomen, per entendre el món d'una altra manera. És a dir, et connectes amb el món d'una altra manera. Aquesta és la filosofia precisament d'aquesta exposició, l'Esquerra de Barcelona. Una exposició, com he dit abans, mutant, perquè tot el material que està exposat es modifica conforme va rebent noves aportacions, que implica noves interpretacions. Sí. Sense sortir del que seria un fil argumental determinat, sí que anem matitzant allò que anem explicant. Jo penso que aquesta és l'essència, precisament, de la recerca antropològica, perquè l'antropòleg el que fa és treballar sobretot en matèria viva, treballa amb persones. Aquestes persones, evidentment, van canviant en quant a la manera de veure, interpretar o entendre allò que... Sí, exacte, però és un entrenament. Exacte, és un entrenament. Ens hem fixat sobretot en el tema dels olors, però si veniu a les Planes de Barcelona trobareu, per exemple, altres experiències amb una estructura molt similar. Parlem dels sons, parlem, per exemple, dels vestigis industrials, quina nostra consideració sobre la ruïna, parlem, per exemple, del que són les valoració a partir... Bueno, ara explicaré l'experiència una miqueta, però el que seria la valoració des del punt de vista simbòlic que tenim de la ciutat, m'estic referint a una investigació que es va fer amb fotògrafs de diferents comunitats perquè ens expliquessin quin era el lloc que escollien els nuvis quan es anaven a casar per fer els seus bucs de fotos de record, i resulta que les diferents comunitats que ara conviuen a Barcelona escolleixen espais diferents als que escolliríem nosaltres, els natius, els habitants de tota la vida, per la senzilla raó que donen valor a altres coses, a altres indrets. Bé, tot això, com dic abans, són investigacions que estem fent, o estem protagonitzant des del Museu Etnològic de Cultures del Món i que les mostrem a partir d'una experiència sensorial, com hem vist aquí, una experiència immersiva. Intentem crear aquest espai de reflexió a partir del qual nosaltres construïm de forma col·lectiva coneixement. Ara sí que seguint el fil precisament argumental d'aquest que et deia de l'experiència immersiva, jo crec que ara ens anaves a proposar... Sí, volia fer olorar un momentet més, aquí, jo oloro per aquesta part, perquè com que soc més baixeta, d'acord, doncs jo aquí dalt no hi arribo. La meva tendència és anar-me. Sí, però l'olor que em ve aquí és molt interessant, també, aquest tòtem, aquest dispositiu, perquè realment podria sortir l'olor cap a fora, impregnar-ho tot, i es queda bastant aquí dintre que no ens ho impregna tot. Això també ho hem... Sí, això també ho vam tindre que pensar bé. I, de fet, l'experiència és diferent aquesta, que és forta, que l'experiència dels mollets. També és diferent. Però és la mateixa olor, Sí, jo agafaré dos i me'ls emporto a casa, d'acord? Jo ho faré d'aquesta manera. Així és quan arribi a casa, com que és diferent, doncs... M'ho repensaré i pensaré una mica què he fet aquí, què he vingut a fer. Si vols deixar algun comentari, entres a la nostra web i ens deixes un comentari de... Sí, que això és el que volem, no? Això és el que ens agradaria tenir a partir d'ara. Molt bé, doncs, si us sembla, ara d'aquí 5 minuts ens trobem en un altre espai, aquí en els Jardins Laribal, que el que faré és una acció artística, d'acord? Una passejada, però té un altre caire que també ara us explicaré. Per tant, no marxeu, d'aquí 5 minuts nosaltres tornem i tornarem precisament amb una altra experiència que espero que serveixi una mica per explicar o il·luminar allò que nosaltres volem transmetre. Doncs mira, nosaltres hem aprofitat per desplaçar-nos fins a l'entrada dels Jardins La Viral. I aquí és on jo penso que la Meritxell Sí, llavors... té reservat precisament una experiència que ens explicarà.
Sí, ara us explicaré una mica millor, però primer ens situarem a dintre, d'una manera immersiva, a dintre dels jardins Larival. Larival era un industrial català, d'acord? De finals del segle XIX, i aquests terrenys pertanyien a ell, eren uns terrenys. I llavors va ser un dels primers jardins públics que van haver-hi a Barcelona, i en principi el que es va fer va ser tot un sistema de terrasses, d'acord? Perquè les persones poguessin vindre aquí a passejar. Bueno, vull dir-te que el que va dissenyar tot això és el Rubió i Tudurí, Exactament. que seguia precisament els models de jardins francesos. Exacte, sí. Que de fet era un admirador del Forestier i que el va conèixer en vida. Sí. I aleshores aquests jardins, com dius tu, són uns jardins de caràcter mediterrani, fets en terrasses, una mica emulant allò que és el treball en bancals, que era el treball en bancals dels sistemes agraris. Sí. El que fan és posar tota una sèrie de terres, aplanar terres, a les vessants de les muntanyes. Doncs aquí és una cosa similar, amb un sistema de terrasses que pots anar connectant unes amb les altres, amb tota una vegetació bàsicament mediterrània. Sí, doncs aquest és el sistema de terrasses del Mediterrani. El que farem, us explico, perquè al final hem canviat una mica el circuit. Penso que hauríem d'anar cap allà perquè ens hem passat. Però és igual, mira, perquè baixarem per aquí per unes escales. I anirem a la Font del Gat. Sí, llavors farem primer la Font del Gat, d'acord? I després anirem més cap a una zona jardinada, d'acord, del Jardí Larival. Ho farem una mica al revés, perquè si no ara també farem que els espectadors s'avorreixin. I llavors, doncs, mireu. Doncs mireu, ens situarem aquí. Primer em vull situar... Una Meritxell, has d'estar a prop de la càmera, un momentet. Aneu olorant? No penseu. Deixeu-vos sentir una mica per aquest ressol que fa avui, per aquesta llum mediterrània, aquests núvols que no són... No és Europa, no estem a Europa. És una llum mediterrània. Atlàntica, vol dir. Exacte, estem a Europa, l'Atlàntica, vull dir... És que jo em sento molt mediterrània. Llavors, dic Mediterrani, estem al Mediterrani, és molt important que pensem això. Aleshores, això és una acció artística, el que faré ara, que parlo d'osmologies, d'un sistema osmologies, d'acord? És una passejada i és una proposta estratègica d'innovació etnoolfactiva. Per què? Perquè són improvisacions, són assajos, són pràctiques, són ecopoètiques etnoolfactives. Són també, sobretot, narratives des de l'ecopoètica, que com a estratègia i mètode d'obertura se m'obren els camps semàntics. I, per tant, és un sistema d'acció. D'acord? I amb aquest sistema d'acció el que faig és inspirar-me també amb l'obra pòstuma d'Alfred Gell, Art i agència. Molt important, una obra molt important d'aquest antropòleg. Obrim la ment, obrim els sentits, notem una mica la fredor del dia, oloro. És una circulació, un viatge. Treballo en els intersticis, en les escletxes, en la paraula, en l'aparell olfactiu, en la ment, el que és social i l'ambient. Per què? Per embellir una narrativa. Són cadenes d'intencions, són ecopoètiques que constitueixen un índex.
el que faig és tensionar aquestes narratives etnoolfactives, el caràcter de l'objecte com a subjecte, expandeixo l'idea d'objecte, l'objecte com a entitat viva. Són els límits de l'objecte en la matèria i la particularitat del que és immaterial. Repensem el que és immaterial amb els objectes? Què els hi proporcionem als objectes? Parlo també del mana, de l'objecte, i que en el meu cas són aquests penjolls. Aquests penjolls que gràcies a aquest líquid, veieu aquest líquid? És un líquid que em deixa sintetitzar aquesta narrativa. Capta aquesta etnoolfactiva aquesta estona que estaré aquí. Tensiono l'objecte. Oloro, oloro, oloro. Humitat, humitat, nas, verd, pedra. Pedra, nas, humitat, sol, ressol. Aquest ambient és l'ambient de quan era petita. Jo soc de Gràcia i a casa sempre anàvem al Parc Güell a passejar. Ara baixarem aquestes escales. I aquestes escales, aquest sistema de terrasses, aquests verds, oloro, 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 és la meva infantesa. La meva infantesa en un parc que és el Parc Güell. Però el Parc Güell és aquest parc, també. La funció és la mateixa. Turons de Barcelona, amb una ciutat densa, però que necessita turons públics. Per això l'Ajuntament de Barcelona pensa aquests turons han de ser públics, perquè la gent ha d'anar als turons, ha de trepitjar natura. Oloro. Oloro la pedra humida. Aigua. Aigua, blau, blau, núvol. Escolteu l'ocell? Escolteu les petjades? Les petjades, escolteu aquestes petjades, els gossos de fons, sempre? Aquestes petjades són les petjades d'una terra humida que només existeix en aquests parcs de Barcelona. Després l'escoltarem millor, aquestes petjades. Escolteu? És pedra humida i sorram. Aquest sorram humit de Barcelona. L'olorem? A la meva memòria col·lectiva i individual. Humitat, humitat, nas, cervell i comany. Bé, hem arribat a la Font del Gat. La Font del Gat, per què es diu Font del Gat? Perquè, segons diu la llegenda, va ser trobat per un gat.
va ser trobada per un gat. I és aquella font, mireu allà al final, que és aquell arc de mig punt, és la font del gat. No podem entrar avui, estem amb Covid, en època de Covid, restriccions, i no podem entrar. I aquí dintre hi ha un restaurant actualment. Però aquest restaurant és de Puig i Cadafal i es va fer a la mateixa època que es va fer tots els pavellons de l'Avinguda Maria Cristina per l'Exposició Universal a començaments del segle XX, d'acord? Mireu aquest fons. Ja us heu d'imaginar nois, noies, era un berenador. Aquí venien els diumenges a la tarda els nois i les noies amb un piano de mà, és a dir, amb una persona allà, amb la maneta, i aquí es feien balls, els nois i noies es coneixien i es trobaven. Molt important això. Jardins públics on es troba la gent, d'acord? Font, aigua, sacietat, menjar, tranquil·litat. Olorem? Avui és tardor, estem a l'època de tardor. Gent, persones, grups de persones que es troben. Olorem. És que olora a salnitre. Aquesta pedra olora a salnitre. Increïble. Escolteu aquestes petjades? La terra humida, aquestes fulles marrons, verdes, la pedra, el salnitre, l'aigua, el so de l'aigua caient, els ocells, la tipologia d'ocell. Això és una topografia i per mi és una topolofília, perquè em recorda un moment bo de la meva vida. I aquí s'entreposen totes aquestes olors històriques i presents i que jo projecto cap al futur. I tot això ho estic captant en aquest potet. Bé, doncs, per mi, aquesta olor també té a veure amb la política. Per què? Les fonts, per mi, és política, perquè és el lloc on les persones es reuneixen per parlar. Per això hi ha moltes fonts a Barcelona i eren els llocs on la gent es reunia per parlar. Aquestes humitats, per mi la humitat i aquests verds, aquesta aigua, aquests marrons, aquestes olors de Barcelona humides, que no són putrefactes, sinó que es netegen, circulen. Aquesta és una topografia. Topografia de la Font del Gat. Nas. Salnitre.
gotes d'aigua. Sinestèsia.